És moment, com els dèiem tot just ara fa un momentet, d'enfocar la mirada en la nutrició i la salut, en la nutrició de veritat. És per això que hem de donar pas al nostre col·laborador, Guille Mena, que és doctor en nutrició. Guille, bona tarda, bon dimecres, com estàs? Molt bona tarda, benvinguts a l'Equador de la setmana. Sí, senyor. Escolta, veiem ja la recta final per gaudir del cap de setmana. Gaudir del cap de setmana, que no és sinònim tampoc de desenfrè i de saltar-nos totes les regles i les lleis que, per exemple, explicarem al llarg dels propers minuts, perquè avui ens centrarem en l'estil de vida saludable, coincidint que ahir va ser el Dia Europeu per la Prevenció del Risc Cardiovascular. Guille, això va lligat en un bon estil de vida. Majoritàriament, creus que duem un bon estil de vida pel que fa a hàbits alimentaris, de pràctica d'exercici físic, de consum de tabac, alcohol, de nivells de colesterol? Ara ens centrarem en aquest munt de coses, però a grans trets, creus que majoritàriament seguim un bon estil de vida o un estil de vida saludable? Jo crec que a grans trets hem de ser positius i veure que la tendència és que cada cop la gent s'està cuidant més. Però les malalties cardiovasculars segueixen sent la primera causa de mort al nostre territori. Per tant, és algo que no ens pot fer perdre el nord, d'acord? De que realment sempre podem millorar. Podem fer una autocrítica, no cadascú. Posar-se una nota de 1 al 10, per exemple, amb com creus de manera subjectiva si menges bé. Després, ja cadascú s'informarà, no? Si fas el suficient exercici físic, no? El que a nivell setmanal es recomana mínimament és arribar a aquests 150 minuts d'exercici, que no és activitat física. Després, si fumes o no fumes. Si ets una persona que beu de manera diària o ets un bevedor ocasional o no beus, d'acord? De pitjor a millor, ho acabo de fer. Si prens algunes altres substàncies tòxiques o drogues, si tens uns hàbits de son correctes o si, per exemple, vius sempre rodejat d'estrès. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do del munt de coses que acabem d'assenyalar. Ara les anirem tocant, de mica en mica. Escolta una cosa. Tot això, ara que cadascú faci l'exercici, com molt bé explicaves, de posar-se nota en cada un d'aquests ítems i, si convé, ja arribarem a una conclusió i després si hem de canviar alguna cosa. És fruit de l'americanització a la que estem sotmesos? Fruit d'aquesta globalització? Sí, aquest procés se li diu occidentalització i és una de les principals causes. És una de les principals. Després et dic una cosa, si el model aquest no ens agradés i no s'hagués vingut per quedar-se, doncs no tindríem aquest problema. Però què passa? Que ens agrada menjar molta carn, ens agrada menjar molt de sucre, molt greix processat, aliments rics en antinutrients, podríem dir, no? D'alguna manera. Aleshores, clar, doncs si realment això ha arribat aquí i s'ha quedat, és per algú. A la gent li agrada menjar malament. A la gent li agrada. Sí, clar, és que menjar malament te dona molt plaer, també. T'atreu la salut, però te dona plaer al moment, que és el que a molta gent li fa falta, placer al moment. Al final, la responsabilitat és de cada persona. L'administració, però, considera... No del tot, exacte. No del tot. Aquí volia anar també. L'administració està fent les coses com toquen? Ara em ve el cas, per exemple, en parlàvem, diria que fa 15 dies ho vam mig insinuar, l'impost del sucre. Però és que fa encara no mig any hi va haver tota aquella polèmica perquè un ministre de l'executiu de Pedro Sánchez va parlar també del consum de carn i va sortir aleshores el president espanyol dient que ell, un bon xuletón, escolta, allí el té. Veiem com els governs també tenen moltes coses a dir, a fer. Aquí, en aquest cas, per mi és una patinada, d'acord? Perquè tu en un mitjà de comunicació que t'està veient toquisqui, podríem dir, que llencis la teva opinió de que a tu el que a tu t'agrada és menjar un xuletón, doncs a mi el que em passa pel cap és que em dona igual saber el que a tu t'agrada, d'acord? El que no pot ser és que llencis aquest missatge com si menjar-se un xuletón fos alguna cosa saludable,
quan realment tenim recomanacions de carn vermella que estan per sota de 150 grams a la setmana de producte. Aleshores, clar, un xuletón seran 400 grams. Que tu podries arribar a fer 400 grams una vegada al mes. M'explico, si parlem a nivell poblacional. Però bueno, és una patinada que tampoc... Jo no li donaria importància. Li dono més importància al fet de que, per exemple, hi hagi col·legis de professionals sanitaris que estan esponsoritzant galetes de mala qualitat, o, per exemple, que tu vagis a una roda de premsa sobre salut cardiovascular i darrere a lo que és a la, al, com es diu això, al fotocall, no? Bueno, on surten els sponsors. D'acord? Vegis rosquilles o bolleria. Aleshores, no té ningú sentit. Per tant, crec que l'administració podria millorar moltíssim. Des de luego que sí. S'estan fent coses que abans no es feien? Sí, s'està avançant. Que la indústria alimentària també està evolucionant? Doncs depèn de quina. Depèn de quina. Hi ha indústries que estan retirant ingredients que són perjudicials pel consum humà i en altres que no. D'acord? Per tant, aquí va en joc no la salut de les persones, Edu, aquí van en joc molts euros. Ja ho pots ben dir, eh? Al final els interessos econòmics passen per davant de qüestions tan importants com és la salut. Escolta una cosa, això ho tenim molt fàcil nosaltres aquí, perquè... ens fem un fart de parlar de la dieta mediterrània, tothom vanagloria la dieta mediterrània, però després l'apliquem amb molts condicionants o d'aquella manera. Els nostres avantpassats, Guille, portaven una vida saludable, portaven una vida més saludable que no pas nosaltres a dia d'avui? A veure, o sigui, si parlem a nivell alimentari, d'acord, això sí que hi ha dades interessants, el consum de processats, d'aliments prefabricats i precuinats, el consum de verdura, llegums, d'acord? Era millor que ara, d'acord? Al igual que la gent, tal com estava distribuïdes les tasques a casa, era més fàcil que una de les dues persones, en aquest cas, sobretot les dones, no? Em fa molta gràcia quan Instagram em posa els anuncis del 1960, en el que surt una rentadora i a l'anunci està dient per a la mujer i per a la mujer. I jo pensava, mare meva, això és per anunciar ara i es queda una bona. Però vull dir, abans no, sí que potser era la dona la que cuinava més a casa, la que anava al mercat. I aleshores, doncs, això ara s'ha perdut una mica. És o es fa, i ho fa independentment l'home i la dona, o se va al súper una vegada a la setmana, o se fa la compra i te la traen a casa. I està canviant com tot molt i és molt més fàcil, doncs, pifiar-la. És més fàcil pifiar-la. Però també dic una cosa, ara vivim més, d'acord? Però per què? Perquè la medicina evoluciona, també és veritat que cada cop tenim més teràpies que s'ha vist que allarguen la vida i la qualitat de vida de les persones. Per tant, jo crec que estem en el camí correcte, sincerament. A mi, si tu em preguntessis ara, tu t'agradaria viure... o sigui, en el 2060, tenint l'edat que tinc, doncs jo et diria, hòstia, doncs no ho sé. Perquè el ritme que anem, per exemple, de cargar-nos el planeta, vés a saber. O que el comer d'una pastilla no està tan lejos. Aleshores, clar, a mi que me poses una truita de patata espanyola o un pa amb tomàquet català amb un pernilet, a mi m'agrada molt, hi ha tradicions que m'agraden molt, unes llenties. Les llenties allò ben fetes, de xup-xup. Creus que estem a prop d'això, de la pastilla que ens... Ja, allò que veiem que estan fent els astronautes, o que diuen que fan els astronautes, sí, més a prop del que ens pensem? I tant, però si et dic una cosa, nosaltres estem investigant-ho a nivell personal. Sí, estem molt a prop. Estem molt a prop de tindre tot el que necessites en un concentrat. Sí, i adaptat, i personalitzat. Sí, les recomanacions alimentàries poblacionals seguiran estant, perquè hi ha molta gent que no tindrà accés a això. Però les persones que tinguin accés, sí, eres mujer de tal edat que ha tenido un càncer de mama i necessites tomar los nutrientes, de tot. I tant.
Ostres, fa una mica de por, eh? De confessar, comparar la piràmide alimentària, no? En què veiem tot tipus d'aliments, els de la base, els que hem de consumir a diari, els del vèrtex, aquells que de manera molt ocasional, i al costat posar aquesta això píndola que ens alimenta, hi ha diferències abismals. Jo considero que tinc molt bons hàbits alimentaris. No estic fardant, perquè ja sabeu que jo m'agrada des de la patata cutre de fast food freda fastigosa fins a l'home espit i mini, o que de tant en tant faig copa i tal. Però jo, que tinc bons hàbits, estic prenent, per exemple, unes minicàpsules amb els nutrients que jo vull per si no ho faig bé durant la setmana per mala organització. O sigui, imagina't el nivell. O sigui, jo m'asseguraré sí o sí que els nutrients entrin. Ara, jo vull fer-ho bé. És a dir, com? Con lechuga, con pepino, con zanahoria, con pasta integral, con carne, con pescado, con productos lácteos, con frutos secos, con aceite de oliva. Però i si m'he organitzat com el cul i no... Ah, doncs bueno, doncs tinc l'eina. Escolta, aquestes pastilles o aquests suplements estan a l'abast de tothom o parlem d'alguna cosa que ha d'estar prescrita per un professional com tu? Les meves estan prescrites, d'acord? Estan formulades i són personalitzades. Però sí que és veritat que hi ha una de les coses que a mi em fa por, que és el que es ven al súper. Si al súper tu pots trobar... És que gairebé es convertiran uns anys el súper en una farmàcia. I aleshores jo crec que aquí l'Agència de Seguretat Alimentària Europea a poc anirà posant molt estricta amb el que es pot dir, bueno, ja és molt estricta, però encara més estricta amb el que pots dir d'un producte, en una caixa, en el front pack, no? L'etiqueta per davant, què és el que pots dir, el que no pots dir, o com ho dius, perquè també hi ha molta màgia en això, no? Molt de màrqueting. Escolta, en el que entenem com a prevenció del risc cardiovascular i, per tant, ens fa fer èmfasi en l'estil de vida saludable, més enllà de la bona alimentació i de la pràctica d'exercici físic, hi ha moltes altres coses que les repassarem, ja les hem mig comentat, però a grans trets n'hi ha dues que són les que estic convençudíssim que la majoria de la població té entre cella i cella. Una, el colesterol, i dues, baixar pes. Doncs et diria no i no. D'acord? Això, grosso modo, no i no. Però sí que és cert que les dues poden ser sí i sí. D'acord? És a dir, una persona que porta un estil de vida saludable pot ser que pels seus antecedents pugui tindre un dels colesterols desajustats. Això no significa que aquella persona sí o sí hagi de tindre més risc de patir una malaltia coronària. D'acord? En canvi, una persona que, per exemple, l'analítica li surt perfecta, però té un panxot de la dona més de 89 centímetres i en els homes més de 102, això a nivell científic s'associa amb un augment del risc cardiovascular, tot i que l'analítica li surti perfecta. Per tant, que a nivell poblacional es digui un missatge de que el colesterol és un indicador de salut cardiovascular, tindrà'l bé? Sí, sí, és un indicador. El baixar pes ja no m'agrada tant, d'acord? Perquè una persona ha de baixar pes si té un greix patològic, d'acord? Perquè hi ha moltes persones que tenen un excés de greix i que, escolta, que tenen més salut cardiovascular que jo tinc una arrítmia de per si, que el meu cor té un fallo allí innato, està per allí. Entens? Aleshores, aquella persona pot ser que funcioni molt millor que jo. Per tant, baixar pes no. Ara, la quantitat de greix que tu puguis tindre, que tinguis un diagnòstic d'obesitat, d'acord? Que metabòlicament et surti malament un electrocardiograma. La tensió arterial la tinguis elevada i tinguis aquest excés de greix, no? Que tinguis una diabetes tipus 2, que està normalment provocada per un augment de greix i perquè t'has carregat el pàncreas. Aquí ja sí que tens un risc elevat de patir malalties cardiovasculars. Com es té cura tot això? Ara parlaves, per exemple, de 90 centímetres i de 120, has dit, en el cas dels... 102. Com es regula, com es controla? Al final, hem de parlar de les dietes cardíaques per tal de poder tornar a trobar aquest equilibri? És a dir, una dieta equilibrada és una dieta que t'allunya de la malaltia cardiovascular.
Però després hi ha dietes específiques. Ja, si una persona té risc elevat de patir arteriosclerosis o altres problemes o factors de risc coronaris, hi ha dietes més controlades que et deixen tindre menys marge de maniobra amb segons quins tipus d'aliments per no tindre el menor risc possible. Després pots tindre mala sort i que t'apeti la patata igual, d'acord? Però aquestes dietes es serveixen bàsicament per això. Sí. La millor manera de controlar-ho això és tindre un control rutinari per al teu metge de capçalera, que per algú estem pagant una sanitat pública, això en primer lloc. Vale? També aquí dono un missatge que la gent no tingui la por a preguntar. D'acord? Penseu que el metge que teniu davant té un temps molt limitat. Da igual, és igual, que s'aguanti el que ve després. Però tu intenta aprofitar-lo i pregunta el que et passa. D'acord? I si hi ha alguna cosa de l'analítica que no entens, d'acord? Com per exemple que et surt el colesterol alterat i el teu metge et diu, està bé, no ha de passar nada. No, però què significa això? Hosti, preguntem. D'acord? Perquè aquella persona ha estudiat 10 anys per saber-te respondre aquella pregunta i encara que tingui 50 pacients darrere, tu tens dret a saber la resposta i no tindrà per què anar a la privada. Vale? I aleshores, amb el tema nutrició estem una miqueta més penjats. Per què? Perquè encara no està introduït el dietista nutricionista a tots els CAPs, a tots els hospitals, i sí que hi ha molta saturació. Aleshores, aquí, doncs, intentar buscar fonts bibliogràfiques per internet que estiguin signades per dietistes nutricionistes col·legiats. Hi ha molts dietistes a l'abast que podem contactar per xarxes socials, en clíniques també privades, en consultes. I en PIC s'assoleix el pes saludable o els nivells de colesterol saludables, idonis, que per tant les analítiques no surten amb aquell asterisc perquè se'n van dels barems. Què s'ha de fer per mantenir-se en aquestes xifres i, per tant, que la cosa no es torni a desmarxar? Perquè aquest és el perill que hi ha, que es treballa, es fa un sobreesforç, se celebra quan hem aconseguit doncs l'objectiu que ens marcava el dietista, el nutricionista o el metge de capçalera. Però després, aleshores, ens n'oblidem i la cosa es torna a desfasar. Vale. Vale, ho explico de manera fàcil. El com mantindre'ns és intentar aconseguir hàbits. Però ara vaig a posar un exemple de què és el que passa si jo deixo de tindre un hàbit saludable. Vale? A Espanya s'han fet ja dos assajos clínics que han canviat les guies americanes i australianes en quant a alimentació. És a dir, som referents en ensenyar a menjar al món. La dieta mediterrània és un exemple clar de salut cardiovascular. Aleshores, es va fer molt senzill. Aquest estudi era amb gent que tenia risc elevat de patir una malaltia cardiovascular i se li posava, no, una dieta. En aquesta dieta era una dieta de patró mediterrani, en la que no hi havia aliments occidentals, ni fast food, ni històries i tal. Dieta mediterrània pura amb un extra de fruits secs i oli d'oliva. D'acord? Tant amb el grup de l'oli d'oliva com el grup de fruits secs, el que es va veure és que al cap i a la fi hi havia aproximadament un 30% menys risc de patir malalties coronàries. Tan senzill com això. És a dir, si tu el que fas és portar en aquest estil de vida una dieta mediterrània utilitzant aquests productes, doncs el teu risc a nivell estadístic disminueix. Parlem de risc, no estem parlant de causalitat. És a dir, no et passarà. És un risc. Disminueixes la probabilitat. Okay? Perquè tothom ho entengui. Aleshores, si jo ho deixo de fer, què passa? Pues que vuelvo on estava, punt. I si encima fumo, pues venga, i subo. És com, ens hem d'imaginar lo de les fires, allò que li das el martillo. Sí. D'acord? Ok. Pues l'infart és el dimoni que té el martell. Sí? I nosaltres som la torre. Com més bé et portis, més alta és la torre. Com més malament et portis, la torre és més baixa. Que pot ser que després el dimoni sigui un subnormal, d'acord? I amb el martell ho faci malament i encara que tinguis una torre baixa, no donguis a l'infart. D'acord? Però si tu tens una torre que fa 70 metres, què passa? Que li costa al dimoni arribar fins a l'infart. D'acord? ¿Vale?
Ho has explicat molt bé, eh? Amb un exemple molt gràfic. Jo crec que tothom haurà estat capaç d'entendre-ho. Guille, t'he de preguntar pels productes específics que es comercialitzen per tal de poder reduir el colesterol. Siguin càpsules o siguin, per exemple, iogurts beguts, que no tenen cap marca, però que s'anuncien per la tele i surten, penso, que el Vicente del Bosque i no sé qui més promovent-los. Funcionen realment aquests productes per al colesterol? Si has dit als actors, no passa res, el d'Anacol. Va bé, a veure, el d'Anacol, en concret, és un aliment funcional. D'acord? Què significa un aliment funcional? Que té una funcionalitat clínica específica. I per poder posar aquesta funció, aquesta al·legació nutricional, sí o sí s'han de fer certs estudis clínics per demostrar-ho. Aleshores, el d'Anacol ho va demostrar. El d'Anacol està enriquit amb certs ingredients que el que fan és poden arribar a reduir el teu colesterol plasmàtic fins al 10%, i sobretot en persones que no es mediquen. Per tant, és un producte que pot ser útil. És un producte que jo, per exemple, recomano, això sí, sempre la versió sense sucre. Diria que fins i tot ja de per si és sense sucre, però no t'ho sé dir. Després hi ha altres aliments que trobem al supermercat, que són rics, per exemple, en fitosterols, que són aquest component que es diu hipolipemiant. És a dir, que té aquesta capacitat de fer que el colesterol no s'absorbeixi. I també aquests fitosterols, a vegades els trobem en aliments de manera natural, en segons quin tipus de fruita. En els fruits secs també podem veure aquest efecte notori a nivell plasmàtic. D'acord? Però sí, són aliments que funcionen. Això és el famós omega-3 que escoltem també en els anuncis de televisió? Molt bé, molt bé. És a dir, una de les propietats dels àcids grassos poliinsaturats, entre els quals està l'omega-3 o combinacions del DHA més l'EPA, d'acord? També s'han vist beneficis en estudis clínics d'un millor control del colesterol plasmàtic. És més preocupant tindre el colesterol bo, l'HDL, bo, baix, d'acord? Que no pas el total elevat. Perquè tu el total elevat el pots tindre elevat perquè tens precisament el colesterol bo alt. M'explico? És a dir, si en una analítica no es ponen colesterol total, tanto, no em serveix de res. Aquesta dada a mi no em serveix de res. Què s'ha de tindre? Els tipus de colesterol, l'LDL, l'VLDL, els remanents, l'HDL... Pregunta al metge o al dietista, a l'infermera, preguntar. E intentar evitar la medicació. La medicació és útil quan ja no hi ha vuelta atrás. Bé, sí que hi ha vuelta atrás, però és molt difícil la vuelta atrás. Perquè amb pèrdues de pes, amb estil de vida, retirem medicacions. Però és l'últim pas. Està clar. Escolta, molt ràpid, ja per acabar, que estem fora de temps. De tabac, d'alcohol, de la pressió arterial, n'hem parlat ja en altres ocasions. Segur que en futures seccions tornarà a sortir tot això. Et vull preguntar per l'estrès i per la son i pel dormir. Tot això també ens influeix. És que és ric, perquè influeix quasi igual que l'alimentació. Per tant, vull dir... I la desgràcia meva, d'acord, i de tot l'equip, és que cada cop tenim més risc a consulta cardiovascular per culpa de l'estrès. De veritat, és que la gent no li para atenció. Molt important, de veritat. S'ha de ser feliç. Ahir vaig tindre una conversa amb una pacient, d'acord, que no tenia hora la visita, però ens vam creuar i li vaig dir, seu aquí, seu. D'acord? I ja li veia la cara. Ja li veia. D'acord? I aquella persona estava empitjorant la salut per culpa del seu jefe. Així de clar. De com ella gestionava les emocions. No pot ser. És que no pot ser. Hem d'aprendre a gestionar els problemes. D'acord? Jo també tinc picos d'estrès. Soc una persona nerviosa de per si, però el Guille de fa 2 anys no té res a veure amb el Guille d'ara, eh? Però res a veure. Res.
Déu-n'hi-do, déu-n'hi-do. Escolta, no sé si Carrer Major t'ha ajudat doncs, també a millorar aquest nivell, aquesta qualitat de vida. Nosaltres estem encantats que ens puguis acompanyar, Guille, cada 15 dies, perquè el que intentem és poder gestionar, també ajudar els nostres oients a l'hora de posar ordre en la seva qualitat de vida. Avui, centrats en aquest estil de vida saludable. Guille, ho deixarem aquí. Gràcies un dia més per fer-nos un forat a la teva agenda. Una abraçada ben forta. Adéu, bona tarda.